Cada any acaben la seva condemna uns 1.500 menors d'entre 14 i 17 anys, però això no vol dir que tots hagin passat per un centre d'internament. De fet, és una mesura extrema considerada l'últim recurs. Els jutges només l'ordenen en un de cada 10 casos, quan el menor acumula un gran nombre d'antecedents o quan ha comès un delicte molt greu. El retrat robot del jove que està en centres de justícia juvenil és un noi que té 17 anys, que habitualment ha estat consumidor de drogues, que té per lo general un baix rendiment escolar, que presenta un trets de caràcter amb elements d'agressivitat i també d'impulsivitat, que té una condemna de 15 mesos i que abans de cometre delictes més greus té antecedents per delictes menors. El 70% dels joves que tornen a delinquir ho fan durant el primer any des que queden en llibertat. Per evitar-ho, la clau, segons Justícia, és fer-los un seguiment. Josep. Gràcies, Miquel.